Aquesta imatge podria correspondre al primer dia de curs escolar, però tenint en compte que encara és ple estiu, es tracta del primer dia del casal d'agost que ha organitzat la Fundació Pere Tarrés. L'escola Badruna ha rebut 70 nens en situació de vulnerabilitat que han canviat el que serien unes vacances sense sortir de casa per unes hores d'esbarjo, jocs i activitats. En un mes on la xarxa d'atenció a la infància vulnerable doncs, també es redueix, es disminueix la seva activitat, poder garantir un entorn educatiu, un espai on els nens puguin estar atesos i on puguin participar d'una activitat educativa. La Fundació ha organitzat 5 casals més a l'àrea metropolitana de Barcelona, 2 a Tarragona i 1 a Lleida. En total se'n beneficiaran 345 infants, una iniciativa que s'inclou a la campanya Ajuda'ls a créixer, cap infant sense colònies. Els casals són de dilluns a divendres de 9 del matí a 3 de la tarda i inclouen activitats relacionades amb el món del cinema.